Hola a tothom. Vull agrair en primer lloc haver estat convidada a aquesta roda de premsa telemàtica i aprofitar també per excusar-me per no poder ser en directe amb vosaltres com a mi m'hauria agradat. No he pogut quadrar l'agenda per fer-ho possible. Veig Satan caure com el llamp és un llibre que sorprèn. Sorprèn no només per la referència bíblica del seu títol, sinó per l'apologia del cristianisme que el seu autor fa ja des de les primeres pàgines. Girard rehabilita intel·lectualment la història bíblica per reflexionar sobre el bé i el mal, però no per arribar a una teoria de Déu, sinó més aviat a una teoria de l'home, de les societats, de la cultura. Jo crec que és un llibre indispensable per entendre la gènesi dels mites i la revolució que el cristianisme suposa en la concepció dels desitjos humans. El pensament de Girard fluctua constantment entre la literatura, l'antropologia, la filosofia, la psicologia, la psicoanàlisi, la teologia, i aquesta constant fluctuació dificulta la ja de per ser difícil tasca de traducció. Qualsevol procés de traducció comporta dues fases inseparables. Una primera fase semasiològica o de comprensió del sentit del text original i una segona fase onomasiològica o d'expressió del contingut original en la llengua terminal, en aquest cas el català. La fase de comprensió és indispensable per poder emprendre una traducció. I aquest és un dels principals esculls amb què topa un traductor. A diferència de l'autor, que avança des del sentit, des del contingut semàntic, fins als significants capaços d'expressar-lo, el traductor avança des dels significants, o sigui, comença pels significants, avança des de la forma externa de les paraules fins a arribar al seu contingut semàntic. Més enllà de copsar el sentit del text, el que jo he intentat és apropar-me en la mesura del possible a una comprensió total de l'obra. Empresa fallida, no ho he aconseguit, perquè la comprensió total d'una obra o d'un text és pràcticament impossible. Per comprendre totalment un text, el traductor hauria de ser un traductor ideal, un traductor que s'identifiqués totalment, absolutament, amb l'autor, amb la seva manera de ser i de pensar en el moment de produir el text. Perquè sabem que un autor pot no entendre o entendre només en part allò que ell mateix va voler expressar en aquell precís moment. Si la comprensió, d'altra banda, si la comprensió total d'un text pogués ser total, aleshores també seria possible que diversos traductors comprenguessin exactament el mateix respecte a una obra. Però tots sabem que dos traductors mai perceben exactament el mateix en un text d'alguna amplitud i de certa riquesa. I prova d'això és que mai trobem dues traduccions del mateix llibre que siguin absolutament coincidents. No és en la translació a una nova llengua, no és en la fase d'expressió, sinó en la de percepció, en la de comprensió de l'original, quan el text comença a ser ja alguna cosa pròpia del traductor, quan comença a ser una cosa pròpia ja del traductor. El fet d'intentar comprendre el sentit d'una obra escrita en una llengua aliena té inconvenients i té avantatges també, per què no? Els inconvenients provenen de la resistència que qualsevol llengua oposa al foraster, i els avantatges dimanen d'aquesta mateixa resistència que estimula l'atenció i l'interès per la conquesta, una conquesta difícil i també utòpica. Atès que traduir un text no consisteix a reproduir exactament les estructures formals d'un text, això seria copiar-lo, no traduir-lo, sinó a reproduir el seu contingut i el seu sentit, que sempre, sempre són esquius.
perquè no es tradueix d'una llengua a una altra, sinó que es tradueix de parla a parla, d'un text a un altre text. I qualsevol text és un cosmos, un univers a priori tancat en si mateix, i les seves lleis particulars només poden ser intuïdes. Més encertadament o menys encertadament, però només es poden intuir. Cap traductor, crec jo, pot comprendre o pot copsar en la seva totalitat, en tots els seus matisos, en totes les seves vibracions, el missatge d'una obra escrita en una llengua aliena. Per això la traducció és una feina utòpica, una tasca impossible, una empresa de vegades desesperades. Potser es pot traduir, comprendre i traduir perfectament un tractat científic en què l'autor no hi posi res de subjectiu, però la comprensió d'un text escrit en una altra llengua i la seva posterior expressió en la llengua pròpia no pot limitar-se als factors intel·lectuals, sinó que n'ha d'abastar també els sensitius i els volitius, sovint molt més importants que els primers i molt més difícils també de copsar. Sóc conscient que no he pogut ni en aquesta ni en cap altra traducció comprendre i expressar tots els matisos, totes les vibracions, tots els harmònics de l'obra de Girard, però aquest és un hàndicap és un hàndicap inherent a qualsevol traducció. Entre una obra i la seva traducció sempre hi haurà fissures, abismes inescrutables. La traducció aleshores sempre serà una traducció imperfecta, limitada. El seu èxit o no èxit sempre serà relatiu. Jo el que espero és haver deixat en la meva traducció abismes i fissures prou grans perquè hi càpiguen altres interpretacions, i perquè hi càpiga en definitiva la crítica, la possibilitat de considerar que la traducció hagués pogut ser una altra perfectament, tan bona o tan dolenta com la d'aquesta edició de Fragmenta. Ha estat un plaer, he gaudit moltíssim d'aquesta traducció i espero que el lector s'endinsi, com m'he endinsat jo, en aquests abismes, en aquestes fissures del sentit. Moltes gràcies per haver-me convidat a aquesta trobada. Una salutació.